que tota la seva tasca i que per molts anys i salut. Gràcies. Cuando quieras. Buenas noches. Antes de nada, mi agradecimiento más profundo para los organizadores de este acto, Xavier Aguilue, Paloma Cabrera, Margarita Orfila, toda la Asociación de Iberia Greca y, por supuesto, agradecer al Museo Arqueológico de Cataluña y a la Generalitat y al Consell de Mallorca por su participación en este acto al que, como ya les digo, me siento muy orgulloso de estar aquí hoy, de haber recibido esta invitación para este merecido homenaje a una figura muy importante en la arqueología española, con su, aunque ella se ríe, porque es una persona muy humilde, pero sí es verdad, ¿no?, que su libro fue una gran aportación y que parece mentira cómo ha pasado el tiempo, 50 años, todavía algunos de ustedes se preguntarán, ¿no?, qué hace aquí un arqueólogo de Granada, pero Granada está muy íntimamente unida a la vida de don Antonio Arribas y doña Gloria Trías, ¿no?, una pareja de jóvenes que llegaron a la ciudad de Granada allá por los años 60, que, bueno, llegaron, estaban solos, en aquella época no había departamento, fueron los pioneros los que fundaron el Departamento de Prehistoria y Arqueología de la Universidad de Granada. Muy pronto empezaron a llegar algunos estudiantes que se fueron adhiriendo a ellos, se fue creando un pequeño núcleo, primero en Puentezuelas, luego en el Hospital Real, luego en el campus de Cartuja, donde actualmente se encuentra el departamento. Un departamento que, como ya les digo, empezó con ellos en los años 60, con este par de catalanes que aparecieron por las tierras del sur, que echaron su semilla y que, bueno, este departamento, quizá a ustedes les suene a chino el ranking de Shanghái, pero es uno de los rankings más prestigiosos de universidades mundiales. Y hoy en día la Universidad de Granada, junto con la de Barcelona, está en los primeros puestos de la Universidad Española en este ranking. Y todo empezó en los años 60, con ellos dos, con ese pequeño grupo de arqueólogos que se fueron adhiriendo, y hoy en día somos un departamento de unos 40 profesores, uno de los departamentos más grandes de arqueología de la península, y que cuando ella estaba, pues me imagino que tendría que soportar, porque eran todos prehistoriadores, ¿eh?, la prehistoria reciente, los Bermejales, Monachil, Puruyena, los Millares, todos yacimientos prehistóricos, y apenas arqueología romana, griega, tan solo sus trabajos. Hoy en día ya hay un grupo de 10 profesores que se dedican a la arqueología clásica. Y por eso estoy yo aquí, ¿no?, para decirle muchas gracias, doña Gloria, muchas gracias también a don Antonio, que por desgracia no está con nosotros. Yo además sí fui alumno suyo también, pude tener una relación directa con ellos y por eso he venido, para decirles que les traigo el cariño, el recuerdo de toda la gente de Granada, que nunca olvidarán su presencia en aquellas tierras. Y nada más, no tengo nada más que decirle que muchas gracias y que no podía faltar nuestro departamento en este libro homenaje de los 50 años de la cerámica griega y que, bueno, espero que siga mucho tiempo con nosotros y que disfrutemos de su sabiduría. Muchas gracias. Tarda. Bé, en primer lloc, en nom del director general de Patrimoni Cultural, en Josep Boya, i en el meu mateix, en primer lloc agrair al centre... Un moment, sisplau, és que no puc obrir. Si ho vull, és que no puc obrir-lo.
agrair al Centre Iberia Greca l'organització d'aquest... Perdó. D'aquest acte d'homenatge a la doctora Glòria Trias, una persona que amb el seu, amb la seva sabidoria, amb tot el seu treball, ha de ser un exemple per totes les generacions. Pel Departament de Cultura, tots els seus treballs continguts en el llibre de les ceràmiques gregues de la península ibèrica, amb tota la recollida de tot el material del jaciment d'Empúries i de tots els altres jaciments, doncs ha estat capdalt. A nivell personal, voldria dir que per la meva trajectòria, realment la seva publicació ha estat un impuls per poder fer la meva feina i el llibre de les ceràmiques i la península ibèrica ha estat el meu llibre de capçalera, vull dir, absolutament consultat pràcticament cada dia de la meva vida per poder fer una tasca, perquè va ser una obra realment capdalt, com després ja ens glossaran després. Volem agrair i homenatjar tot el treball, tota aquesta tasca de tants anys de dedicació constant a l'arqueologia, tant quan treballava com fins i tot després en època de la seva jubilació. I bueno, simplement en nom de la Direcció General del Patrimoni Cultural, doncs agrair-vos a tots vosaltres la vostra presència per retre aquest homenatge tan merescut. Moltíssimes gràcies. Si us sembla, fem el canvi de taula, no ara? Que no està la... Control al Supre. Control... Contrasenyes. Contrasenyes. Bueno, jo puc començar ja. Pot començar el que ja em toca parlar mentre estan aquí posant les contrasenyes. Realment, per això és xocant el fet de que tingui que parlar d'una persona que la tinc just aquí davant. I realment mai m'havia passat aquesta... aquesta circumstància. De presentación. Vale. Ya está. Pues realmente dic que és una cosa curiosa que parlar d'una persona i parlar de la seva vida i que estigui realment davant. I crec que encara som més agosarada per el fet de que estigui davant de tota la família. Però bueno, hem arribat a un acord avui de matí, doña Glòria i jo, que si deia disbarats és igual, estan tots permitidos. I intenta... Bones apostilles. Exacte. I si m'equivoc, ha dit que era igual, que si m'equivocava no passava res, que ho tenien cap endavant. Realment jo no he fet una biografia, perquè per jo és quasi impossible fer una biografia de la Glòria Trias,
i realment el que he fet és un poc una semblança. També tinc que dir que justament en menys de 10 dies m'ha tocat parlar d'una altra persona, que jo la vaig conèixer quan era petita, perquè justament va morir fa 50 anys, i va fer el diumenge 50 anys, i que varen estudiar, bueno, no varen estudiar juntes, però sí que varen coincidir estudiant els mateixos anys, que era la Maria Lluïsa Serra Velabre, que també va estudiar els mateixos anys, però ella era lliure i anava i venia de Menorca cap a Barcelona, però per lliure. Però, curiosament, es varen dedicar també a l'arqueologia, varen estudiar els mateixos anys. La Serra Velabre era més gran que Doña Glòria, perquè ara tindria 100 i no sé quant d'anys. Va néixer l'11. Començar a parlar de Doña Glòria és molt difícil no parlar de lo que va ser la seva infantesa i especialment de, com no, tot el que va repercutir a la Guerra Civil Espanyola. El fet de que es van tenir que anar cap a Port de la Selva, que es va tenir que anar cap a Por i quedar sola o bastant sola en aquell internat, el fet de després anar a Carcassonne, la família del Tell, arribar a Andorra, va ser tot un recorregut que jo els recomano, que aquest escrit que va fer ella l'any 2010, que era el 75 aniversari d'aquesta casa del Museu Arqueològic, és una delícia perquè és ella mateixa, ho està llegint i l'està escoltant d'ella, que no li agrada gens parlar en públic, però que en canvi, com saben tots vostès, és una conversadora extraordinària, no? Tothom la volen tenir de vora perquè m'ho expliqui coses. Aquest és l'expedient de quan es va matricular a Barcelona l'any 44, després de tot aquest periple. Realment ella tenia el batxillerat francès i va tenir que passar uns mesos, quasi un any, a que li donessin, diguéssim, que ho convalidessin en l'espanyol. En aquest cas és curiós perquè posa que va néixer dia 23 i ella va néixer dia 22 del 25 i, per altra banda, és divertit que hi ha una... El Brogi és el que firma un certificat mèdico perquè es pugui matricular, que era el seu cunyat, com saben tots vostès. Dins la universitat va tenir tota una sèrie de professors que la varen molts, no? Que la varen marcar i la varen guiar. Per una part hi ha el professor Lluís Pericot, com sempre parla que li va encantar quan va arribar en Vicenç Vives, tot el que va implicar com a nou professor i una nova idea de veure la història, que és el mateix que la Lluïsa Serra Velabre en els seus escrits també posava, vull dir, com admiraven en aquesta persona jove que havia arribat i que també se'n va anar massa prest, però per altra banda també tenim que dir que la presència de Martín Almagro, que era director de les excavacions d'Empúries, director d'aquesta casa, catedràtic de prehistòria, va ser la persona que d'alguna manera va tenir, diguéssim, la culpa de que estudiés i es decantés cap a algunes coses. Mentre estudiava, vivien a la Pedrera i ella sempre explica, o m'ho ha explicat de jo la conec des de l'any 79, que quan sortia de la universitat a vegades feia un recorregut perquè era com tan raro viure a la Pedrera que millor que no ho sapiguessin que vivia allà. I hi ha una tendència sempre de Doña Glòria de viatjar, de veure coses. En aquest cas, estudiant, està amb la Miliqua, que està a Tarragona mirant coses. Però la realitat de que Glòria Trias, la doctora Trias, realment es dediqués a l'arqueologia, té molt que veure amb Empúries. El fet d'anar allà, d'anar a les excavacions, de participar en les intervencions que es feien en aquell moment, va ser l'acicate que es dediqués no només a l'arqueologia, sinó a la ceràmica, i especialment a la ceràmica d'època grega. Aquí es posa els cursos d'arqueologia que es varen començar aquests anys a Empúries i que encara segueixen, no sé, per què curso baix ja, aquí? No sé. 70? 71, Marta, gràcies. I que és una cosa que va tenir una força molt important i que, de fet, el que es va començar a fer a Empúries després s'ha copiat a molt de llocs. A Polèntia realment doncs, ho varen copiar un poquet. Bueno, aquí tenim tot un grup de gent on hi ha dues persones que varen tenir molta influència. Per una banda,
a l'esquerra està el Martín Almagro, però per altra està Nino Lambuglia, que era un referent dels estudis de la ceràmica clàssica, tant romana, especialment d'època romana, però també d'època un poc més antiga, i que va ser part també mestre de Doña Glòria, perquè ella va estar a Bordiguera, que era el lloc on ell feia feina, a l'Institut d'Estudis Liguris, que hi va anar. Una vegada acabada la carrera, se'n va anar a Anglaterra, crec que era la Margarita, no? Que estava allà, la seva germana, que estava allà, i va començar a donar classes per espanyols, i si ja sabia francès, evidentment, doncs va tenir aquest avantatge de també saber anglès. Això va significar moltíssim, perquè en aquella època no hi havia ningú que sapigués idiomes. I en aquest cas, doncs, quan va tornar, el fet de que si hi havia un congrés internacional, Doña Glòria era la persona ideal perquè pogués fer, doncs, de traductora, i a més que sabia del tema, que era important. No només sabia idiomes, sinó que també sabia de lo que estaven dient. El fet que va anar a Can Franca, hi va haver un curs de ceràmica d'època romana, i el fet de que estar en aquell curs, diguéssim, com a premi, era poder anar a l'Institut d'Estudis Ligures, que se'n va anar a Maria Àngeles Mezquírit, que és també una persona molt important dins del món de l'arqueologia i de la ceràmica. De fet, hi ha el llibre seu del 67 de les ceràmiques gregues a la península ibèrica, però també per la Fundació Bryan hi ha un altre llibre molt important de la ceràmica sigilata hispànica que va fer la Mezquírit, i que van ser dues persones en aquell moment que van donar una empenta molt important a l'arqueologia. Però no és raro que la primera publicació de l'any 52 de Doña Glòria sigui d'Empúries i sigui dedicada a ceràmica, encara que en aquell moment era ceràmica d'època romana. Va anar també a l'Escola Espanyola d'Història i Arqueologia de Roma, en aquest cas amb la Mercedes Vegas, que es van fer molt amigues, la Meme Vegas, i bueno, crec que a part d'estudiar, de preparar la biblioteca, doncs també varen viure a Roma en aquells anys, que crec que valia la pena. Per altra banda, va estar contratada a la Universitat de Barcelona, però com pràctiques, durant tota una sèrie d'anys, com poden veure aquí que està posat, però que al final mai la varen contratar realment com tocava. Sí que és important el fet, que no veus, no m'he canviat d'ulleres, si no veig quasi res. Sí que és important que a partir dels anys 50 va començar a venir en aquesta casa, en el museu, i lo divertit és el fet que és molt divertida el fet de que, com no hi havia manera de contratar-la, que l'únic que quedava suelto per contratar-la era de ciclista, i la van contratar de ciclista per una manera de poder pagar totes les feines que feia aquí en el museu. Per altra banda, quan anava baixant per aquest carrer Lleida, aquesta costa tan llarga, doncs a vegades coincidia amb un company que havien estudiat junts, que era el Toni Arribas, i que doncs realment va acabar, com saben tots vostès, l'any 57, que és l'any que jo vaig néixer. Es varen casar el dia després de que jo vaig néixer i varen anar de viatge de novis a Menorca. Com saben vostès, també som d'allà. En un moment determinat, doncs, va veure que no hi havia manera ni sortida en el museu ni sortida a la universitat, es va presentar a oposicions d'institut d'anglès i els va aprovar, i va estar com a professora d'institut una sèrie d'un parell d'anys a Girona, si no vaig errada. D'aquest matrimoni varen crear una biblioteca important, i tots els llibres, doncs, eren de tots dos. Aquest llibre és de l'any 46, del doctor Arribas, però si veuen, té aquest triangulito, que ja m'encanta, Arribas Trias, que és el sello que varen posar com el seu anagrama, no? I sempre són llibres que estan plens de notes, de coses escrites, vull dir que són llibres que estan treballats, i és un plaer el tenir aquests llibres. Molt important el fet de que, estant aquí en el museu, va començar a estudiar la ceràmica grega. El Magro li va dir, tienes que hacer esto, i tal qual, pues tienes que hacer esto, estudiar la ceràmica grega d'Empúries. Va coincidir que en Shefton,
que era un historiador que estudiava les ceràmiques gregues, va venir a Barcelona, es varen conèixer i va ser l'introductor de que Doña Glòria pogués anar a estudiar en Sir John Beazley, que és el pare de la ceràmica grega. I de fet, en aquests moments, jo crec que és l'única discípula encara viva d'aquesta persona que va crear i tota l'estructura del que és l'estudi de la ceràmica grega. I de fet, en el llibre seu que tenim, que fem ara homenatge avui aquí, hi ha tot aquest text d'ella que diu, no?, que va aprendre tant allà a Oxford amb ell, va aprendre una manera de fer feina, una manera sistemàtica, i que va ser la que va aplicar quan va fer tot l'estudi de les ceràmiques gregues. Ha estat un matrimoni, Arribas Trias, Trias Arribas, que sempre han viatjat, han anat d'una banda a l'altra, i realment tota la col·lecció de diapositives i fotos que hi havia a casa seva estan plenes d'una banda a l'altra. També hi ha una part que era important per el fet de que aquests estudis que feia damunt ceràmica grega, doncs també conèixer aquests materials en els llocs, en els museus, on també n'hi havia o que eren d'on venien aquests materials. Tant del sud d'Itàlia, la part de Grècia, i bueno, també les fotografies crec que són precioses. L'any 57 no només es varen casar, sinó que també va començar una relació molt important amb una ciutat romana que s'acaba de dir, que és Polentia, Alcúdia, i on varen començar a participar fins que el doctor Ribas pues, mos va deixar. En aquell moment també es va crear un equip de gent extraordinari per lo que era. Varen començar a aplicar excavacions sistemàtiques en estratigrafia, que dins del món de l'arqueologia clàssica no era tan habitual que s'apliqués. Varen coincidir amb el doctor Tarradell, el professor americà Butch, va venir, ell està evidentment també dins de l'equip, en Raymond Liston, arquitecte, que varen fer molta amistat, Michael Aaron, que és, algunes fotografies que estan en aquest llibre són d'ella, una fotògrafa americana molta amistat, la Mercedes Vegas, i bueno, pues a les tardes estan al dematí fent feina en el camp i a les tardes anar al pati del que es deia abans el museu, que avui es diu Can Domènech, que era l'antic Can Domènech, però que en aquells moments dèiem la Casa Brian o el museu. Avui en dia a Polentia, pues, el que ells varen començar, en aquests moments a vegades hi ha 100 persones que estan fent feina allà, en tota una sèrie de magatzems. Va continuar publicant i publicant cada vegada més qüestions relacionades amb la ceràmica grega, i la feina que anava fent, que era per la seva tesis, i que no és normal que una persona en aquell moment no només estudiés una dona, sinó que a més continués una carrera acadèmica, que arribés a ser doctora, com ho va ser ell en principi, pensam que l'any 63 ha tirat papers i no tenim el seu currículum, tenim que renyar, però per tot el que l'expedient va ser aquell any. I en aquells anys, al cap de poc, el doctor Ribas va treure la càtedra de Granada, varen crear el departament de Granada i se varen instal·lar en aquella ciutat. Anaven a tot tipus d'activitat cultural que hi havia. Un moment determinat van arribar dues rosetes que estan aquí, la Betty i la Susana, i es varen fer granadines, i realment parlaven granadino total. Doña Glòria va continuar publicant tota una sèrie de publicacions que en el llibre estan tot el llistat de les publicacions, però també participava en totes les excavacions que el doctor Arribas hi era i que quasi totes eren de prehistòria. Monachil, Montefrío, Nerja, i moltes vegades doncs, aquestes nenes rosetes també eren per allà. A vegades feien pilleries en el resto d'arqueòlegs, a vegades posar ous dins un per anar a dormir, i una es ficava dins el sac i es veu que hi havia, doncs es desfeien els ous, evidentment. I evidentment l'any 67, molt important, i que estem commemorant ara, que s'ha fet que es va republicar la seva tesis ampliada i que la Fundació Brian va publicar i de la qual jo tampoc no parlaré. Va continuant. És important aquest llibre perquè no només és de ceràmica, sinó que també fa un estudi històric bastant rigorós. Estant a Granada, va ser l'editora d'aquest llibre d'Arqueologia Romana, Ceràmica i Vidrio, que recueix tota la sèrie
de les més importants tipologies de ceràmica romana i que anava molt bé per classificar la ceràmica quan feien feina. L'any 73 guanya les oposicions a Madrid de l'Adjuntia. I final del 70, si hi ha una cosa bastant habitual dins la vida de Doña Glòria, que és canviar de ciutat, canviar de lloc, i de fet aquella espècie de diari que va escriure als anys 40, quan el comença a escriure, el primer que posa es diu no sé on viuré jo l'any que ve, doncs això ha estat una constant sempre, canviar de ciutat. I a final del 70 se'n van anar a viure a Mallorca, perquè el doctor Ribas va anar de catedràtic allà i a més va ser degà de la Facultat de Lletres. I va anar perfecte perquè hi havia uns materials grecs que feia anys que esperaven que s'estudiessin, que era d'un barco enfonsat a la bahia de Palma, el barco del sec, i sort que Doña Glòria va ser a Mallorca i que va estudiar aquests materials, i aquest és el llibre que es va publicar. El vaig escanejar de la biblioteca del departament de Granada i com veuen està gastado de la quantitat de gent que l'ha utilitzat i l'ha servit. Els viatges sempre han estat constants a diferents llocs de tot i sempre amb un punt de referència que anar o a Cambridge o a Oxford a estudiar. I jo em record molt d'estius que Doña Glòria se n'anava 10 dies, 15 dies a Oxford o a Cambridge mentre estèiem a Polentia en l'excavació perquè encara tenia que anava estudiant sempre coses. També hi ha hagut molts viatges a nivell familiars o viatges a Estats Units amb Mr. Bryan, a Dartmouth College, a Vermont. Mallorca va ser molt important, Polentia sempre ha estat present dins la seva vida i Polentia, doncs, els darrers anys del doctor Ribas, doncs, jo els vaig fer aquesta foto que era un poc, diguéssim, que m'agrada moltíssim. La darrera publicació de Doña Glòria a nivell científic va ser l'any 99, quan l'Institut Arqueològic Alemany, les excavacions que feien a Cartago, li van encarregar que estudiés la ceràmica grega que ells havien trobat a Cartago. L'any 2002 el doctor Ribas mos va deixar, a Granada es va fer un homenatge que un dels laboratoris es diu Antonio Arribas, i de les darreres coses que jo vull destacar aquí és que fa un any i mig Doña Glòria va decidir que els seus llibres que sempre havia utilitzat d'estudi de la ceràmica grega estan a uns prestatges a Empúries, que crec que també que era on tenien que estar. I aquests darrers anys, pues, família, amics, Mallorca, anar i venir, sempre es queixa que vol estar més a Barcelona, sempre es queixa que vol estar més a Mallorca i aquesta és la vida actual de Doña Glòria, a la qual li tenim que agrair tot el que ella ens ha ensenyat a nosaltres. Ella no vol quasi mai barallar en públic, però com tothom sap, tenir una conversa amb ella és sempre, no sé com la diria, sempre s'aprèn alguna cosa. I bueno, aquí vull acabar i com saben vostès jo l'aprecio moltíssim i jo no puc dir res més. Gràcies. No, jo crec que no. Crec que així està bé. No sé si se me oirà. Pero hay que salir de aquí. I ja que dic que han tingut un avantatge, que Doña Glòria, per sort, no ha arribat al món de la digitalització, a la qual tots els papers estan ordenats, que quan el doctor Ribas es va jubilar va fer una feina d'organitzar totes les fotos, que totes quasi són de casa d'ells, amb una sèrie de tots els àlbums, tot col·locat, que avui en dia, quan anarem a cercar fotos que els feien tots amb aquestes càmeres, d'aquí 10 anys no trobarem cap. Sort que no va arribar a la digitalització. Bueno... Bien,
¿Se me oye bien? Sí, sí. Se cumple este año, como ya hemos comentado, el 50 aniversario de la publicación de una obra científica de trascendental importancia, que es Cerámicas griegas de la península ibérica, de la doctora Gloria Trías Rubiés. Ya Maite ha hablado de su trayectoria vital, académica y científica, y me toca a mí hablar de este libro un poquito más en profundidad, de esta obra que es la obra más señera y de mayor repercusión en el panorama de los estudios que a partir de finales de los años 60 se centraron en análisis de la presencia y el comercio griego en la península ibérica. La obra de la doctora Trías se inscribe en una línea de investigación iniciada, podríamos decir, que con el comienzo del siglo XX, con el inicio en 1908 de las excavaciones sistemáticas que Josep Puig i Cadafalch llevó a cabo en la ciudad griega de Emporion. La actividad científica y los estudios en torno a la colonización y el comercio griego en la península y Baleares habían iniciado su andadura a comienzos del siglo XX, pero la de entonces era una arqueología que podríamos llamar arqueología filológica, ejemplarmente representada. Me he ido para atrás, me he ido mal, perdón, aquí. Representada por arqueólogos como los que tienen en imagen Adolf Schulten, Hugo Vermeyer, Rhys Carpenter. Una arqueología que no discutía la realidad histórica reflejada por los textos clásicos, que aceptaba la veracidad absoluta de las fuentes escritas, pues eran ellas las que llevaban el peso del conocimiento del mundo antiguo, quienes informaban de todo, sabiendo leerlas atentamente, y para que una arqueología para la que los datos materiales solo servían para encajar en la trama ya creada. Bien, la misión de la arqueología en esta época era confirmar subsidiariamente las noticias textuales que permitían integrar a la península ibérica en las corrientes civilizadoras mediterráneas, otorgando un sello de calidad a nuestro desarrollo histórico. Pero hay gente que empieza a dudar del valor universal de los textos antiguos, hay un cierto escepticismo ante el poder de las fuentes para desentrañar el pasado. Esto ocurrirá a partir de los años 30 y será muy evidente en otro gran arqueólogo catalán, Pere Borgimpera, que pondrá en duda alguna de estas y marcará también metodológicamente una controversia hacia el valor absoluto de los textos clásicos. Pero serán desde los años 30 a los 50 otros dos personajes los que ofrezcan nuevas orientaciones teóricas y metodológicas. Martín Almagro y Antonio García y Bellido. La proyección metodológica de Almagro, claramente visible en la obra de Gloria Trías, y el enfoque globalizador de García y Bellido conforman los antecedentes más cercanos del libro de Doña Gloria, Cerámicas griegas de la península ibérica. García y Bellido había marcado con su Hispania Graeca un verdadero hito en la historia de la investigación sobre la presencia griega en la península ibérica. Su obra fue el único trabajo de conjunto que existió a lo largo de muchos años, el único que ofrecía una visión global de los problemas, de los hechos y de los documentos. Pero su labor, la labor de García y Bellido, no será continuada hasta 20 años más tarde por Doña Gloria. Ella misma señala que su catálogo tiene como precedente la Hispania Graeca de García y Bellido, que ella misma califica como magnífica obra de síntesis de la colonización griega en nuestro país. Pero hay que señalar también que el estudio estilístico de los vasos griegos
hallados en la península, realizados por doña Gloria, no podría haber dado frutos tan magníficos si no hubiera sido por las enseñanzas y ayuda recibidas por el profesor de Oxford, Sir John Davidson Beasley, entonces profesor de arte y arqueología en aquella universidad, que era, Beasley era la gran autoridad mundial sobre la pintura de vasos griega. Fue quien inició a doña Gloria en el método de atribución que transformó profundamente el conocimiento de la cerámica y de la pintura de vasos ática. Para recibir estas enseñanzas fue, como ya se ha comentado, decisiva una beca del British Council para realizar en 1954 una estancia de varios meses en Oxford, en el Ashmolean Museum, seguida por otras esporádicas. Allí fue introducida por el profesor Brian Shefton, a quien había conocido, como ha comentado Maite, doña Gloria en Barcelona. El catálogo realizado por la doctora Trías se enmarca también en otra línea de trabajo que tiene como objetivo la catalogación y documentación de los vasos griegos procedentes de excavaciones o de colecciones históricas. El fruto más notable de esta empresa es el proyecto internacional del Corpus Vasorum Antiquorum, impulsado por Edmond Pottier y auspiciado por la Unión Académica Internacional desde 1920. A este proyecto enciclopédico se incorporó España en los años 30, publicando dos fascículos del Museo Arqueológico Nacional de Madrid, y tras la Guerra Civil el proyecto solo se continuó en Cataluña a través de la tradición mantenida en el Institut d'Estudis Catalans, que publicó dos fascículos del Museo de Barcelona, cuyo impulso inicial se debió a Pere Borgimpera. El primero de los fascículos, de Bosch, quien escribe desde el exilio, y de Serra y Rafols, dedicado a los vasos hallados en Empúries hasta 1939, se publicará en 1951. Frente al marcado carácter anticuarista del Corpus Vasorum Antiquorum, en general, en todos los países, se muestra aquí, en el de Barcelona especialmente, un gran interés por introducir el contexto y el dato arqueológico del yacimiento de donde proceden los vasos mencionados o estudiados. Estos son los grandes antecedentes, las líneas generales en las que se enmarca los comienzos de la obra de la doctora Trías. Vayamos ya a la obra que hemos venido también a comentar y a festejar. Cerámicas griegas de la península ibérica es concebido por la doctora Trías, como ella misma señala en el prólogo, no como un catálogo artístico de la cerámica ática de España y Portugal, sino un catálogo documental de tipo histórico-arqueológico. Cada fragmento, por mínimo que sea, ha tenido cabida en el corpus no como objeto artístico, sino como pieza documental para el estudio de las influencias de los griegos en la península ibérica. La doctora Trías rompe por primera vez con el viejo criterio esteticista que otorgaba a las artes mayores, la arquitectura, la escultura, un prestigio y valor documental más alto que a las producciones cerámicas. En el prólogo, la doctora Trías establece las directrices de su trabajo y la metodología que guió su investigación, definiendo así su posición epistemológica en relación con toda la línea de pensamiento que guió a la investigación anterior. Y ella dice, para enjuiciar de una manera objetiva las diversas etapas de la colonización griega en nuestra península y su impacto sobre los pueblos indígenas, así como sus mutuas relaciones, la cerámica griega importada es uno de los factores clave y de primer orden. Queda, por tanto, así establecida la importancia del dato arqueológico verificable de la cerámica como testigo real de un proceso histórico frente al peso que otros historiadores anteriores daban a otros documentos, especialmente a las fuentes escritas, no verificables, fragmentarias
o susceptibles de interpretaciones diversas no contrastables. En opinión de doña Gloria, el conocimiento de la distribución de la cerámica griega puede ser utilizado para trazar la evolución del impacto griego en la península. Señala que este conocimiento se ha visto favorecido además por otros factores favorables que no pudieron ser utilizados en anteriores trabajos de síntesis, como el de García y Bellido. Entre ellos, los nuevos descubrimientos realizados en Empúries a partir de 1948, las excavaciones de la Neápolis y en 1962 en la Palaviápolis, la publicación sistemática de las necrópolis griegas de Empúries por Almagro, las excavaciones realizadas desde 1947 en Ullastret, las numerosas y múltiples excavaciones y prospecciones en poblados ibéricos y púnicos, los avances efectuados en el área andaluza occidental, remozando sobre nuevas bases el viejo problema de Tartessos, la existencia de estudios y publicaciones de conjunto en relación con la colonización griega en la Magna Grecia, en el sur de Francia y en relación con el comercio etrusco en Occidente. Toda su obra está enfocada a analizar las bases arqueológicas verificables que conduzcan a una reconstrucción de la colonización y el comercio griego en España más ajustada con la realidad proporcionada por esos datos, esos elementos empíricos contextualizados. Esa reconstrucción se ofrece en las páginas de la introducción donde presenta las líneas generales del proceso articuladas por fases cronológicas desde el siglo VIII al siglo IV a.C. En su obra están presentes los temas que van a orientar la discusión sobre la presencia griega en España en los años siguientes, la configuración y características de esa presencia, la existencia o no de una verdadera colonización, término que se continuó usando hasta fines de los años 80, la fisionomía y caracterización material del comercio griego, las rutas utilizadas, los agentes que actuaron como intermediarios con las comunidades indígenas, la periodización y frecuencia de la actividad comercial, la entidad y el papel de Empúries en ese proceso y su relación con el mundo púnico a través de Ibiza. 20 años más tarde, la doctora Trías abordará el estudio de los vasos áticos de figuras rojas hallados en el Pecio del Sec, en Mallorca, un trabajo de análisis, atribución y datación de este conjunto cerámico realizado bajo los mismos parámetros y con el mismo rigor científico empleado en las cerámicas griegas de la península ibérica. La obra de la doctora Trías, Cerámicas griegas de la península ibérica, un esfuerzo titánico al reunir todos los documentos existentes en aquellos momentos y dispersos en colecciones, museos y publicaciones, es un ejemplo de honestidad científica, de preocupación por analizar y transmitir a la comunidad investigadora internacional una reconstrucción histórica basada en los testimonios materiales, empleando para ello una metodología nueva basada en valores objetivables. 50 años después, su obra sigue siendo un elemento de referencia ineludible, indispensable como punto de partida de toda la labor de investigación sobre la presencia y el comercio griego en la península ibérica y de su relación con las culturas indígenas. La celebración del 50 aniversario de esta publicación nos ofrece una oportunidad inigualable para rendir un sincero, sentido y obligado homenaje a doña Gloria, una de las grandes pioneras de la arqueología española de la segunda mitad del siglo XX. Nos ofrece también la ocasión para reconocer la extraordinaria importancia de esta obra y de su contribución al estudio no solo de la cerámica griega hallada en España, sino también al conocimiento de ese fenómeno histórico que fue la presencia de colonos y comerciantes de diversas etnias
que a lo largo del primer milenio antes de Cristo trajeron vasos griegos a Iberia y de aquellos pueblos indígenas que establecieron relaciones de intercambio con ellos e integraron esos vasos en sus estructuras económicas, sociales, políticas y religiosas. Quienes seguimos sus huellas en esta labor no podemos sino reconocer el mérito de esta obra y agradecer a su autora, doña Gloria, su esfuerzo pionero, su dedicación y su rigor, cualidades que sin duda allanaron a lo largo de los años transcurridos desde entonces los caminos del conocimiento de esta etapa de nuestra historia. Muchísimas gracias, doña Gloria. De bona tarda, jo tancaré les paraules i passarem després a la música, que crec que és mucho mejor para todos. I simplement dir això, no?, que hem comentat durant les persones que han parlat abans que jo, que van pensar que què millor que commemorar la 50a edició del llibre de doña Gloria, que fer un altre llibre, en aquest cas un altre llibre que es presentés les novetats que hi ha en l'arqueologia i sobretot en la ceràmica grega peninsular per part de les diferents persones, investigadors, investigadores o bé equips d'investigació que estan tractant sobre el tema. El seu llibre el va fer ja sola. El llibre que presentem avui en el seu honor han participat 57 investigadors i està recollit aquest llibre amb 30 articles diferents. 30 articles diferents que s'han constituït en dues parts. Una primera part que parla o que explica i recull la producció científica de doña Gloria i també tres articles que parlen sobre la seva biografia, sobre la seva trajectòria acadèmica, que ha presentat anteriorment la doctora Orfila, i també dos articles més sobre la importància del seu llibre, que està fet per el doctor Ricardo Olmos i la doctora Paloma Cabrera, i també l'estat actual de la investigació en les ceràmiques gregues de la península ibèrica per el professor Adolfo Domínguez. Aquest blog és un blog que està dedicat a la seva vida i a la seva obra, i el segon blog, la segona part, està formada per 27 articles que toquen aspectes molt diferents sobre la ceràmica grega en la península ibèrica, tant des del punt de vista geogràfic, hi ha articles que van des d'Empòrion i el seu interland en la zona indiqueta, passant per treballs sobre Tarragona, Castelló, València, Alacant, Múrcia, Andalusia, Màlaga, la zona de Portugal, Portugal Sud, Portugal Centre, Extremadura, Múrcia, Albacete. És a dir, que hem intentat recollir un estat de la qüestió de tota la geografia peninsular. També són articles que abarquen diferents temes cronològics, bé procedents ja d'estratigrafies i de treballs que s'estan realitzant en jaciments que seran referència i que són referència per a l'estudi tipològic i cronològic d'aquestes exposicions ceràmiques, articles sobre iconografia, articles sobre lectura de les imatges gregues dins del món dels ibers, interpretacions i interactuació entre grecs i ibers i temes també sobre comerç i rutes comercials. Únicament dir que hem intentat que aquest llibre sigui un llibre de qualitat. És un llibre que s'han fet molt pocs exemplars en format paper, exemplars bàsicament per presentacions com la que fem aquí o com la que farem el dia 14 de desembre
en el Museo Nacional de Madrid, donde, en el cual también se celebran unas jornadas científicas de homenaje a Doña Gloria y donde se presentará el libro, pero voy a resaltar que aquel libro... Vaya, tornem al final. Sí. Aquest llibre estarà en la web del, de Iberia Graeca, del nostre centre, amb els diferents apartats que conté la web. Estarà penjat en l'apartat de publicacions, ja ho tenim, en el qual està amb la resta de publicacions que hem editat o hem col·laborat, i clicant a la portada del llibre d'homenatge a Doña Gloria, pues trobarem ja, o trobem ja una, el resum de la presentació del llibre, tot l'índex, i a partir del dia 15 de desembre es podrà descarregar de forma gratuïta per a totes les persones que vulguin accedir a ell. Els llibres que tenim en aquest apartat de publicacions, dir, per exemple, que el llibre d'Iberia Graeca, El llegat arqueològic grec a la península ibèrica, ha tingut ja una descàrrega de 6.000 descàrregues. El llibre d'homenatge al doctor Ricardo Olmos ha tingut 7.000 descàrregues, i esperem també que aquest, doncs, arribi a aquests números, perquè és una forma d'accedir a totes les persones des de qualsevol punt del planeta, no? I únicament vull donar les gràcies en nom del Centre Iberia Graeca a totes les persones que han fet possible aquesta edició d'aquest llibre, evidentment als 57 autors, sense els quals evidentment no haguéssim pogut fer aquesta publicació, a les institucions que han col·laborat en el mateix, el Centre Iberia Graeca, el Consell de Mallorca i el Departament de Prehistòria i Arqueologia de la Universitat de Granada. Donar les gràcies també al Consell Rector i al Consell Científic del nostre centre, que va aprovar i va assessorar que es fes aquests homenatges i aquesta publicació. I també a dues persones que han treballat molt en aquest llibre, que són Sara Olmos, que és la persona que ha fet el disseny i la maquetació del llibre, i Sara Martínez, que ha arreglat els originals, ha corregit proves i ha fet també una tasca important en l'edició del llibre. I sobretot, les gràcies a la persona que ha estat el motiu de fer aquest llibre, que és la doctora Gloria Trias, per el seu llibre, perquè sense el seu llibre no haguéssim pogut arribar on ha arribat, i evidentment tampoc haguéssim pogut fer el que hem fet i que presentem avui en dia. Moltes gràcies. El micròfon. Molt bé, i ara... Sí. Gràcies, però és que no tengo voz para nada, pero entre la emoción y que me ha marchado la voz, no puedo expresarlo, que me ha gustado todo, todo. ¿Qué? ¿Qué pasa? Ah, eso sí. Bueno, estic emocionadíssima. En català, ¿eh? Ah, bueno, no sé per què he sentit el castellà. Bé, i ara Mariona Sagarra amb el guitarrista Raúl Costafreda es farà una petita actuació en homenatge a Doña Gloria. Gràcies.
Hola. Hola, bona tarda. Bueno, jo estic molt contenta de poder cantar per tots i per la tia, per la Glòria, per Doña Glòria, que hem après moltes coses de la seva feina que potser no sabíem. Per molts de nosaltres és la tia Glòria i per, encara per uns quants... Si tingués veu, podria explicar que estic entusiasmada. Té, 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 tu vés parlant. Hola. Molt bé, bravo. Doncs comencem amb, una, amb un tema que com que ha viatjat tant i ha fet tants viatges i tantes coneixences, fem el mapa. De poema, un poema de la Mercè Rodoreda, que vaig musicar fa molts anys. És molt geogràfic. És molt geogràfic. I a més, molts el coneixeu, però per qui no el conegui, és l'inseparable amic i gran guitarrista Raül Costa Freda. Es baixa de dalt, no? No. Sí, no? Bueno, és igual. Geografia. Muntanyes, rius, encisats pel mai més. Cims nevats en aigua vés fins a plàcides entranyes. Fins a plàcides entranyes. Remolins de foc i lava, molts castigats pels volcans, dreça plomalls fumejants damunt de pintura de lava, dreça plomalls fumejants damunt de pintura blava. Zones glacials amb vores, equadors blanques aurores, pampes llises com la mà, pampes llises com la mà. I neix una estrella isarda des de les 3 de la tarda, plou i plou sense parar des de les 3 de la tarda, plou i plou sense parar. Zones glacials arbores, equadors blanques aurores, pampes llises com la mà, pampes llises com la mà. I neix una estrella isarda des de les 3 de la tarda, plou i plou sense parar des de les 3 de la tarda. Plou i plou sense parar. Gràcies.
Vinga, anem amb una que a tots us sona molt i que, bueno, a quasi tots, vaja, perdoneu, hi ha molta família i és molt geogràfica i ens emplaça molt allà on anem a parar molts de nosaltres, que és el Port de la Selva. Vora el mar, ara que el vent no remuga, us feu més verdes i encara teniu la fulla poruga. Vinyes verdes del coster, sou més fines que l'usert de bèrbara al blau mariner. Vinyes amb la fruita verda, vinyes verdes del coster. Vinyes verdes del repòs, vora la vela que passa, cap al mar vincleu el cos, sense decantar-vos massa. Vinyes verdes, soledat, del verd en l'hora calenta, raïm i cep retallat, damunt la terra lluenta. Vinyes verdes, soledat. Adéu, el llagut i a la gavina i el fissarallet de neu, que ara neix i cara fina. Vinyes verdes del meu cor, dins del cep s'adorm la tarda, raïm negre fa pul d'or, aigua, penyal i besarda. Vinyes verdes del meu cor. Vinyes verdes vora el mar, verdes a punta de dia, verd suau de cap al tard. Feu-nos sempre companyia, vinyes verdes vora el mar. Gràcies. M'estimo l'horta escanyolida que de la fàbrica recent i em plau voltar la meva vida d'aquest paisatge indiferent. I em plau l'estona virolada, gent d'amanida i berenar, una donzella espitregada i una cançó que fa plorar. I l'home humil que l'aire ensenya, un front valent, un ull esclau, i va amb la gorra i l'espardenya, el farcellet i el vestit blau. Aquí jo veig que el món se m'obre, fred i terrible com la mort, i és tan mesquina, és tan pobra, la campaneta del meu cor. Dels llagoters fuig la corrua i en el meu rostre no hi ha vel i em puc mirar l'ànima nua sense cap mica de recel. Estimo l'horta desolada, el presseguent sopit que es mor i l'arengada platejada, porró de sang, tomacator. Jo vaig seguint la vostra dèria, homes estranys de bones dents, que tornareu a la misèria una miqueta més contents.
durin els mals, durin les penes, llàgrima rosa, perla i ves, duri aquest cor i aquestes venes, duri aquest ull que no veu res. Vestit encès, que el boig estripa, dansa per mi, home lleial, mira, fumem la nostra pipa damunt de l'herba virginal. Digue'm les vives meravelles del teu treball, del teu turment, sota el concert de les estrelles. Anem fumant tranquil·lament. Bravo, Raúl, bravo. Acabem. Acabem agraint molt la possibilitat de fer... Moltes gràcies a tu per tot el que has fet, per el que hauríem d'aprendre que has fet. I acabem amb una cançó... Bravo, això és el millor. Cantem el desig. El desig, que la vida és desig. Sí o no? Però vinga, va. I després ens trobem aquí fora i... El desig, tia, el desig. Estimo els teus ulls, les teves mans, la teva boca, els teus cabells, els teus llavis molsuts i càlids, els narcisos grocs dins d'un gerro blau allargat damunt la taula. Em miren ers i gentils, elegants, indiferents a la versió desbordada del meu viure. Em miren ers i gentils, elegants, indiferents a la passió desbordada del meu viure. Ole, vinga. A l'insistent reclam de la meva mà que escriu. A l'insistent reclam de la meva mà que escriu. A l'insistent reclam de la meva mà que escriu. A l'insistent reclam de la meva mà que escriu. Gràcies. Gràcies al Raúl, que ha volgut participar. Raúl Pastafreda, i gràcies a tia Glòria, gràcies Maiti.